Vull manifestar la meva solidaritat amb els treballadors i treballadores de la FNAC que han convocat vaga per al dia 23 d'abril, el dia de Sant Jordi. De fet, és una vaga a la qual estem tots convocats. Nosaltres també, els ciutadans, que sovint anem a comprar a la FNAC, crec que el dia 23 hauríem de deixar d'anar-hi. No pot ser que s'acabin consolidant unes relacions laborals basades en l'esclavatge. Aquesta no és la Barcelona que volem, aquesta no és la societat que volem. No pot ser que es condemni els ciutadans de Catalunya i bàsicament, sobretot els joves, haver de triar entre l'atur o la precarietat. Doncs ni atur ni precarietat. Volem un treball digne.